Jo, de veritat, aquesta sintonia... Atura-ho. Això són els danys col·laterals del sonar, Veieu el mal que ha fet? Sí, potser deixa molts quartos a Barcelona, però és que la gent ens deixa tots trastocats. Chemical Brothers, Fiat, Pep Ventura. És el disc avui per el meu aniversari. En fi, arqueologia folclòrica, avui llegendes de Sant Joan, totes juntes. Sí. Nois, us he fet un document perquè sapigueu tot el que passa aquesta nit. Oh, fantàstic. I ja està. Aviam, primer de tot, una mica d'etimologia. El nom de Joan procedeix de l'hebreu Yohasnam, que significa Déu és misericordiós. Hi ha un altre, que és Johanan, que significa Déu està al meu favor, i l'altre és Joan Saura, que significa Déu vulgui que deixis la política. Durant aquesta nit... Joan que s'hi posi? No, és igual. I ara menys. I ara menys, després. Aviam, ho diem pel seu bé perquè el veiem preocupat i el veiem patir molt. Sí. Cada cop té la veu més greu. Sí. I se li en va la cara cap endins. Sí. De neguits que ha passat... Començant pels ulls. Serà espantós quan siguin els ulls i el nas el que estigui cap a dins, Serà una boca. En fi, durant aquesta nit, les portes que comuniquen amb el més enllà s'obren. No sé què us sembla. O sigui, que durant tota aquesta nit es pot accedir a grutes, castells i indrets encantats, però s'ha de sortir abans que surti el sol o et quedes allà dins. Ah, que guai. O sigui, recomanació, porteu el mòbil amb bateria. Sí, home, i tant. Però si heu de trucar, mama, que estic al més enllà i se m'ha tancat la porta. Entre dues dimensions, no arribaré tard a dinar, a veure si o arribaré d'hora, no ho sé. Ara no ho sé, com sortiré d'aquí. En fi, a més, s'alliberen de les seves presons a princeses i reines mores que estaven presoneres víctimes d'alguna bruixeria o malefici. Quina feinada per Sant Joan. Noi, és un merder, Sí. Més coses. Les dones d'aigua, follets i altres éssers màgics, així, random, aprofiten aquesta nit per donar un tom i poder ser vistos per l'ull humà. Ah, que bé. O sigui, els hi dona morbo que tu els puguis veure. O sigui, que el tanto aneu que podeu veure una bèstia d'aquestes. Follets, dones d'aigua... Normalment al Bagdad passa això. Això sí, molta aigua allà. Sí, la zona de aguas. Sí. El dimoni també aprofita per passejar-se pel nostre món en una de les seves 4 encarnacions, a saber... Conill, gentleman amb barret de copa i potes de cabra, jove preciós i encisador, o Jorge Javier Vázquez. El podeu veure en qualsevol de les 4 formes. Sí, i en qualsevol dels 4 canals que té Telecinco, perquè saps que tot el dia surt aquest home. Exacte, és aquests. Una altra cosa de la nit de Sant Joan, les plantes verinoses perden les seves propietats perjudicials. Què dius? O sigui que podeu menjar 1 quilo de cicuta i no us passarà res. Recordeu, en Cervera, la cicuta de Cervera és boníssima. Mengeu-ne. Ara, recordeu que jo no sóc metge. No. I que després, si em voleu posar una querella perquè us heu mort... No, a nosaltres no ens vingueu amb querelles per aquestes xorrades, perquè us heu mort no ens vingueu amb querelles. El que està fet ja està fet, En canvi, si les plantes verinoses perden les propietats, les herbes guaridores centupliquen les seves virtuts. Hosti, no. O sigui, que et menges un tros de romaní, noi, i ja et surt barba de cop. Pues em sembla estupendo. Oi que sí? Sí. A part, la nit de Sant Joan, els tresors guardats a les entranyes de la terra... Els tresors, Els tresors. Allò que anem a buscar amb muchomasqueunregalo.com? Allò surten a l'exterior perquè algun pobre mortal deixi almenys de ser pobre. O sigui, el cava de Mucho Más que un Regalo a la superfície surt aquesta nit i és molt fàcil agafar-lo. No cal que us poseu el neopreno. I ja, per acabar, la rosada que cau en aquesta nit cura 101 malalties 101. I fa més vell i jove a aquell que s'impregni tot el cos. O sigui, que si us trobeu Jordi Hurtado corrent despullat pel bosc és que s'està untant en rosada o que s'ha escapat del Berlin Dark.